És difícil fer un programa de festes i tradicions on les festes no estaran i les tradicions quedaran esperant a l'any que ve. Guadassuar és eixe poble que hem visitat avui. Hem estat en les festeres de l'Assumpció, hem estat en les festeres i festers del Crist, hem estat en les festeres de la Misericòrdia i hem estat en les festeres de Sant Roc. I com no, en les autoritats municipals, en el regidor de festes, Josep Martínez, i en l'alcalde, Boro Montañana. Els convide a que vegin com viu un poble que té la festa en l'ADN quan no es produeix la festa. Els festers del Crist serien els primers en iniciar la festa, la primera setmana d'agost. Així tot, no es podrà fer les festes com tal, encara que sí que han fet d'alguna manera la baixada del Crist i ja el tenen en l'església. És l'únic que podran fer. Anem a parlar amb la representant i així tenim també un nutrit grup de festers del Crist, d'un grup de gent major, entusiasta, que d'alguna manera va a contar-nos què van a fer en este mes d'agost, quan vinga la setmana gran d'ells i no puguen fer res. Rosa Castellà, representant dels festers del Crist. Bueno, benvinguda i gràcies. Bona vesprada. Conta'ns primer els festers del Crist. Per què són festers del Crist i quanta gent sou? Val. Són festers del Crist l'any que complim 65 anys. Concretament nosaltres som els de la quinta del 56. Nosaltres som molta gent. Empadronats en Guadassuar i nascuts en Guadassuar. Evidentment, som un grup prou gran. Però els festers, els que s'han volgut unir per a fer la festa del Crist, som 19. Som 16 dones i 3 homes. Nosaltres som els festers. Sempre anem acompanyats de les nostres parelles, que pot ser els nostres marits, les nostres dones o, evidentment, els nostres fills. És una festa de veritat bonica, perquè si se dona compte és l'essència de poble, és a dir, parlar d'una festa de quintes, això en les grans ciutats no passa. I per tant, aquesta essència és algo que cal preservar d'una manera bonica. Al llarg de l'any, conteu, què feu? Es diu, recapteu loteries, feu rifes, es diu, com s'organisseu? Feu en temps normals, perquè ara haureu estat ahir que si no se podíeu reunir, que si teleconferències d'estes per Skype, què feu? Com feu al llarg de l'any? Bueno, pues, evidentment l'any passat va ser un any diferent, este any és un any diferent també. Durant tot l'any els quintos es reuneixen, fan sopars, loteries, i això no ho fem. Perquè la festa esta del Crist és una festa que pràcticament tots els gastos corren a càrrec de l'Ajuntament. Quan ve l'hora del dia del Crist i tal, els festers col·laboren. Però la festa del Crist, tot el concert que se fa o l'espectacle que se fa, és tot l'Ajuntament de Guadassuar. Nosaltres som una representació que acompanyem al Crist. Després, evidentment, no fem loteries ni fem res d'això. Almenys enguany no n'hi haurà aquesta processó, perquè estan prohibides per delegació del govern, no així.
en tots els pobles de la Comunitat Valenciana, per tant, no és una cosa que s'hagi dit que no n'hi ha ací, no n'hi ha en cap lloc. Aleshores, què aneu a fer aquests dies? Com aneu a passar-ho? Està tot un poc en l'aire, perquè a nosaltres es va quedar el regidor Josep Martínez, es va quedar el dia 22 de juny per a parlar amb nosaltres, pareixia que les coses estaven millorant i ens va explicar un poc el que se pensava fer. Està tot un poc en l'aire, perquè la incidència està pujant i, clar, no sabem exactament el que farem. El que sí sabíem és que avui a les 7 del matí tenien que dur el Crist a l'església. Abans se duia el dia 5 d'agost, el trasllat del Crist era molt bonic, era una processó. Se duia el Crist des de l'ermita fins a la iglesia i recorria els carrers del poble. Un d'ells, el seu carrer, que té un carrer dedicat al Crist de la Penya. S'ha fet a les 10 del matí doncs, perquè les mesures ens diuen que la gent no se té que amontonar. Entonces, a les 10 del matí, doncs, els festers de l'any passat, nosaltres, les nostres parelles i alguns de boig, doncs, hem dut el Crist a la iglesia. Per què l'hem dut? L'hem dut perquè la gent té molta devoció al Crist. Durant tot aquest any que han passat, molta gent li ha fet moltes prerrogatives, li deu moltes novenes, vol veure-lo, vol veure-lo. En Guadassuar n'hi ha una devoció molt gran, molt, molt. Nosaltres, des de gran xicoteig, ho recordem molt, anar a la professó, en els nostres pares, anar a fer la novena. L'hem dut a l'església, perquè així la gent pues, pot anar, li pot rezar, fer el seu cir, les seues novenes. Evidentment, el dia 6, que és la festa gran d'ell, quan s'acabe tot per la vesprada, el tornarem a l'ermita, que és el seu lloc habitual. I a partir d'aquest dia, del dia 6, se fa la seva novena. L'any passat estaven en l'església, però un any estaran a casa, que és l'ermita, i la gent anirà allí a fer la novena, les seues mesures de seguretat i tot. Entonces, el dia 5, pues, clar, aquest trasllat ja no serà possible. Però està previst un concert a l'aire lliure, que assistirem, evidentment, si les autoritats sanitàries ens ho permetixen, clar està. I el dia següent està previst que la seva missa major, que és una missa preciosa, preciosa, és que parlem en devoció perquè li diguem tots molt al Crist de la Penya, serà a les 12 del matí. Nosaltres estarem en la missa a acompanyar-lo en tot, en l'ofrena, en les preces, les lectures, tot el que faci falta. Allí estarem tots. Després bon, anirem de dinaret, si podem anar. Si podem anar. Sí, perquè bueno, s'assentareu en taules de 10, claro, escampareu el poll, que diuen, no? Escampareu un poc el poll i després minxareu la paelleta, el que toqui, i ja està. Exacte. Evidentment, això és el que se pensa fer. I alhora perquè que també hi ha una cosa, com sí, que sou de la Quinta i teniu 65 anys, estareu tots vacunats ja. 65. Encara no en tenen 65, encara així n'hi ha que encara està treballant i bueno, encara som un poquet jovenets, així. Molt bé, molt bé. Se vos noto en la forma de ser i en... Exacte. Correcte. Després estava dient que una hora que encara no està prevista, perquè clar, evidentment, se pensava que si se podria fer un xicotet recorregut de processó, però està tot en l'aire. Entonces el trasladarem a una hora que ja ens diran, igual que en fer avui. Serà, pues, millor sobre les 9 de la nit. Farem el mateix que hem fet avui a les 7 del matí. El durem a sa casa, que és l'ermita, perquè allí ja he dit abans que comença la novena. I anirem, pues, com avui, tots molt contents, molt pagats, a dur-lo a sa casa quan l'endui a l'església. El passejarem un poquet per el poble, perquè la gent el veja engalant els balcons, per on passa la processó, estan totes les llums enceses, els balcons estan engalanats, n'hi ha unes estampes del Crist de la Penya que se pengen en els balcons, i com abans, quan se feien les provessons i tot, doncs
pengen els seus cobertors de punt de ganxo, de terciopelo, pa que passi el Crist. Això n'hi ha una paraula molt bonica que es diu els domassos i velluts. Carai, no ho havia sentit. Claro, els domassos i velluts. El vellut és el terciopelo, però en valencià. Sí. Veus? Bueno, nosaltres seguim la tradició, diguem, cobertors. Cobertors. Cobertors, com molt bé, molt bé. I domàs, domàs és allò que en castellà diríem damascos. Damascos, sí. Veus? Ja t'has ensenyat una coseta més? Ah, sí, és que n'hi ha molta tradició fer-los de punt de ganxo. I tenim molta gent, tenim de les nostres iaies, tenim molts cobres d'ixos, entonces, pa comunions i tot, se posaven en una canya, se penjaven als balcons, i quan el recorregut de la patrona, del Crist i tot, pues engalanen encara els balcons, les finestres i tot. Perfecte. Pues Rosa Casterà i tot el grup de gent que la acompanyeu, donar-vos la enhorabona per eixa força que teniu, no? Per eixa devoció al vostre Crist de la Penya, i encoratjar-vos a que no la perdeu i que disfruteu al màxim allò que pugueu, perquè la situació pandèmica ho requereix, n'hi ha que ser responsables, tenim que tindre les mesures que cal i gaudir el que puguem, el que ens deixen, i ja vindran temps millors. Gràcies a tots, eh? Vinga. A vosaltres també. Si el dia 6 d'agost seria la festa del Crist de la Penya, el 7 les festeres de la Misericòrdia lluirien les seues millors gales. Seria la seua gran festa i, per desgràcia, tornaran a no tindre-la. Així tenim darrere una imatge en la qual han ficat ja festeres de la Misericòrdia 2020-2021 i, vaja, que la cosa està mal, però bueno, la il·lusió no es perd mai. Anem a parlar amb Anna Massip, ella és una de les representants de les festeres, sou 14, i conta'ns l'harmonia que n'hi ha entre totes vosaltres. Pues som 14 persones que venim de quadrilles diferents, moltes no ens coneixíem antes, i la veritat és que hem fet molta pinya, damunt han sigut 2 anys, que ens ha donat temps a conèixer-nos més, i n'hi ha molta harmonia, tant nosaltres com la família de cada una, i estem molt a gust. Jo vull que li contes a la gent en què consisteix la vostra festa. En un any normal, què faríeu? En un any normal, a part de que tots els actes que hem fet, com el diumenge de Rams, com totes les coses que han fet, haurien sigut en molta més representació i en molta més gent, el que se fa primer, el primer acte que tenen les festeres és el diumenge de Rams, que acompanyem als nostres quintos, i després ja en la setmana de les festes pues anem als actes de les altres festes, el dia de la Misericòrdia, de matí n'hi ha missa major, després fem un dinar en totes les nostres famílies, en la sala de Guadassuar, en la sala de festes, i per la vesprà la solemne processó, i per la nit es fa un espectacle i un castell. Totes aquestes coses la majoria no les anem a poder fer enguany. La veritat és que com es du 2 anys reprimint-se la festa? Ho portem prou bé, perquè nosaltres no som festeres de l'Assumpció ni de Sant Roc, que ells tenen molta més gana de festa, evidentment, per la seva edat. Nosaltres ens conformem en el que puguem fer. Però bueno, sí que l'any passat teníem l'esperança que enguany ho podríem fer plenament, no ha pogut ser i s'estan complicant les coses i tampoc podrà ser el que últimament pensàvem,
però bé, ho portem bé, en resignació, i que el primer és la salut, i farem el que se puga i ho disfrutarem tot el que puguem. Sí, perquè teniu previsió de fer alguna coseta, no?, dins del que es puga, no?, missa o alguna cosa d'aquestes, sí, no? Sí, la missa, anirem a missa, l'any passat ja anàrem, no farem ninguna celebració, però a la missa anàrem les festeres, i després anirem a dinar, però sense famílies i sense grups. Anirem nosaltres, ens ho celebrarem en petit comitè, i poc més es podrà fer ja aquest dia. La processó està anul·lada per motius evidents i fins on puguem, aplegarem. Evidentment, Guadassuar, cada setmana del mes d'agost, o n'hi ha setmana que en té dos, està plena de festes. Tan sols podrem celebrar, de moment, intensament el que són les misses, és a dir, allò que serien els actes religiosos. Per tal, el rector del poble, crec que és Javier, tindrà... És Javier o...? És Juan. Juan. Juan tindrà faena una darrere d'una altra. També, segons ens ha contat, una festera del Crist, pues que, en fi, està també pendent d'aplicar un poc les mesures correctes, i vaja, i que també demanarà, per a la restauració de la de que s'ha fet ara recentment, pues, eixa llimosna, eixa almoina, no?, per a que puga d'alguna manera ajudar. La veritat és que, dins del conjunt festiu que té Guadassuar, quina importància teniu vosaltres com a festeres? És a dir, sou eixa festa que se porta dins? És a dir, sou eixa festa que any rere any la gent vol ser festera de la comissió? Sí que és una festa molt bonica, perquè després de les festes anteriors, quan som jovens, és com un reencontre, i és molt més tranquil·la, però és una festa bonica, i se sol, n'hi ha anys que són menys, n'hi ha anys que és més abundant. Nosaltres som prou, som 14, i això sí que sol ser una festa que la gent de Guadassuar vol fer. Té molta devoció a la Mare de Déu de la Misericòrdia, que és la nostra patrona. I vosaltres sou festeres de la Misericòrdia i no deixeu entrar els homes? O sí? O són acompanyants tan sols? Són acompanyants. Són acompanyants. Sí, sí. Per una vegada que manen les dones, que tampoc està gens mal. Sí, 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 així no és. Ells venen a les coses que poden vindre, sobretot a les celebracions, als dinars, ells mos cuinen, mos cuiden, i la veritat és que molta harmonia i molt bé. Tampoc està mal que vos cuinen i que vos cuiden. Aquestes coses s'ha de començar també en un poquet de trellat per ahí. Pues, Anna Massip, moltes gràcies per la teua aportació a totes vosaltres, per haver vingut. Lamentar que no podreu gaudir de la festa. Jo no sé si l'any que ve, 2022, sereu les festeres altra vegada, repetireu o què fareu, o ja s'acaba. No podem demorar-ho més perquè, clar, com va per quintes, si no, això s'atrasaria massa i no sabem massa on va plegar. Però bueno, l'ho dit, ho disfrutarem a tope conforme puguem. Molt bé, Anna, pues, gràcies a totes per haver vingut, i gaudiu, disfruteu del que pugueu, les mesures de seguretat, la responsabilitat que toca, i ja està. Llavors, si un altre any, pues, encara que no sigueu festeres, disfrutem de la festa. Gràcies. Moltes gràcies a tu. La festa per Guadassuar pararia el dia 15 en l'Assumpció,
i avui tenim ací a les festeres de l'Assumpció de 2020 i 2021. Anem a parlar amb una d'elles, amb una de les representants, ella és Aida Gómez. Aida, benvinguda en companyia de totes les dues companyes. Aida, contant-nos vosaltres la festa el dia 15, què celebreu? Com ho feu això? Pues, a veure, en un primer moment nosaltres anem a la, bueno, fem un passacarrer i anem a la missa. Després tenim un dinar en el que ve tota la família i els festers i després ja per la nit tirem un castell i no fem molt més, perquè lo bonico de la festa és la setmana de danses i sobretot l'ensenyar de traje i el dia que fem una ofrena a la Mare de Déu, que és el dia de l'alfàbrega. Així ja m'has contat moltes coses que n'hi ha que anar poquet a poquet desgranant perquè a mi se m'escapa. En primer lloc dir que igual que tots els festers que han passat abans, les festes són per quintes, entonces vosaltres pertanyeu a una quinta, no? Sí. Nosaltres som amigues de tota la vida, hem anat juntes a escola sempre i pràcticament les 10 que som de la mateixa quadrilla. I això va d'any en any, no? És a dir, de quin any sou vosaltres? Nosaltres som del 2001. Quinta del 2001, sí. Perfecte. Jo vull que ara, abans d'endinsar-nos en la setmana de danses, que és el vostre fort, no? On lluïu més que ningú, perquè les festeres lluïxen més que ningú els trajes, jo vull que parles d'una cosa especial que m'acabes de dir, l'ensenyar dels trajes, perquè la gent no ho sap. Què és l'ensenyar dels trajes? Pues el dia d'abans del dia de l'Assumpció s'ensenya el traje que vas a portar el dia de l'Assumpció. I venen els festeros a ta casa i te donen el gallato i el blusó. I bueno, ensenyes el traje i estàs ahí, no sé fa molt més, però és molt bonic. Molta il·lusió, és dir, ahir la família, els amics, és a dir, és una festa en una real autènticament de poble. I anem ja a endinsar-nos en el que seria la setmana de danses. Però cada dia un traje, però perquè cada dia hi hagi un traje, té que haver una llavor de treball immensa per part de mares, dissenyadors, és a dir, com es prepara un any de danses? Pues en un primer moment decidim a la modista, després triem els trajes que volem portar i ahir ja comencen a cosir, que normalment cosen les famílies. Poquet a poquet anem cosint els trajes, i després ja aplega el dia i cada dia us portem uno diferent. L'any passat ja no van haver trajes, ja no cosireu. Sí que cosirem, perquè nosaltres no sabíem que no anàvem a fer la setmana de dansa. Els teniu guardats, per tant, els tindreu que traure a les primeres danses que n'hi hagin, les traureu, segur. Sí, tenim moltes ganes de posar-nos-los. Segur. Doncs vindrem en la tele a gravar-vos perquè direm, aquestes són les que no pogueren tindre el traje quan tocava. Vale? Farem aixina. Vale, vale. Farem aixina. I després l'últim dia és el dia especial, no? El traje ixe que fascina la gent, no? Que bueno, d'alguna manera la espectacularitat és immensa, no? Sí, no podem dir res perquè és un secret, però és molt bonic. I tot el món se va quedar bocabadat quan el veig. I la veritat és que com tants anys de festa, no? Perquè donem-nos compte que les danses porten molt de temps, no? I la inventiva és contínua, és a dir, la gent continua, no? en fent trajes, la gent va de pares a fills i tot això, no? Sí, és que és una tradició del poble que tot el món la viu, perquè tot el món té ganes de ser festero o ser festera. I a veure, és que no sé, jo no sé com explicar-te-ho, però totes les persones de Guadassuar volen ser, és que necessiten ser festeros, perquè necessiten posar-se els trajes i, no sé, eixir a ballar les danses, encara que no siguis festero, és que, no sé, és que és molt bonic. I el pas ixe de la dansa, ixe, vos pregunte, quan naixeu ja el sabeu? Mos l'ensenye, perquè és que... Jo pensava que ja el sabíeu, que això venia ja de naixement. No, perquè
només saps caminar, ens hi ha ja te sol tenir a la dansa. Pràcticament. Perfecte. I entonces és allò de ballar les danses al carrer Major, en el passet, la volteta, la música de fons, el tabalet, la música de vent, i la veritat és que el que hem comentat així, els carrers engalanats, plens de gent, les portes obertes, la gent encén les llums de casa per a mostrar el millor que té dins, és a dir, l'essència de Guadassuar al tope, al màxim. Les festeres, continueu la vostra amistat una vegada acabada la festa? Sí, sempre. A part de que nosaltres som poquetes i som amigues, quan no som tan amigues, sempre, quan som més majors, se reuneixen el dia de l'Assumpció a dinar i sempre se fa coses. Perfecte. I d'alguna manera, enguany, sabeu si aneu a poder fer alguna coseta? No sabem res, estem esperant a veure quines mesures deixen i què ens deixen fer i què no ens deixen fer. A la missa anireu, perquè això, de moment, això està clar que es pot fer. A la missa anireu, celebracions religioses, i el resto, pues, ja les autoritats d'allà ja diran si podem celebrar un poquet més, un poquet menys, però l'alegria i l'il·lusió, encara que el govern diga que no, no vos la van a llevar mai. No. Això sempre aneu a tindreu. I el somriure tampoc vos el lleven. A elles no, perquè porten mascareta i no els veiem ara el somriure, però és el mateix que el teu. Sí, segur. És el mateix que el teu. Molt bé, doncs pues, Aida Gómez i el resto de companyes, moltes gràcies per haver passat per ací, per Rivera Televisió, per Grup Televisió, per haver mostrat la festa de Guadassuar, per haver mostrat com són les danses, com són les festeres de l'Assumpció i, bueno, aquestes festeres de 2020 i 2021, que calcule que ja parareu així, perquè ja, si no, les quintes les tallarem totes i al final la festa ja no podrà continuar, no? Se fa molt junt, perquè nosaltres en teoria comencem la festa en 9 anys i ara bueno, les que venen darrere la faran en 20 també i no sabem com s'arreglarà, però no, en veritat jo penso una cosa, que és millor que se faci la festa en 9 anys, perquè en 20 anys, perquè en 10 estàs en primer de la universitat. Te peguen tots els estudis i la festa és molta festa i no estudies res. Aquesta paraula m'agrada, la festa és molta festa. Pues, també està el carnet de conduir i n'hi ha moltes coses i la festa és complicat, és complicat. Aida, t'has donat compte de que així m'eix una altra entrevista, és a dir, en tot el que m'acabes de dir ara m'eix una altra entrevista. Bueno, pues quan vulguis. No volies parlar i has acabat soltant-te. Estava nerviosa, però ara ja estic molt bé. Molt bé, molt bé. Moltes gràcies a totes i disfruteu la vostra joventut, la vostra alegria, el vostre somriure, perquè la festa té que seguir, Guadassuar té que seguir fent festa i passeu el millor que pugueu. Gràcies a totes. Garrots de Sant Roc, dels festers, no colpejaran en terra. Ixe soroll asimptomàtic que farà enguany serà
raro d'escoltar, perquè no n'hi haurà. Els que no hagin vist mai els festers de Sant Roc passejar pel mig del carrer no poden saber com les danses es viuen tan intensament i com passegen ixa il·lusió, ixa alegria i ixa música per tot el poble de Guadassuar. Anem a parlar d'eixa no festa enguany de Sant Roc amb Ximo Canet. Ell és el president dels festers de Sant Roc 2020 i 2021. Ximo, benvingut i gràcies per estar ací per parlar de la no festa. Gràcies a vosaltres. Ximo, com és tu? Perquè, a veure, quan estem parlant de la gent més major, de les festeres o els festers del Crist i tal, doncs, bueno, tenen, no és que no tinguin la mateixa il·lusió, però són més majors, però no és el mateix en la gent jove que està esperant pràcticament tota una vida, no?, per a ser fester i que de sobte te passa això, no? Com és tu? Bé, sí, la veritat que és una festa que ja des de ben menut la vius, no? O bé ballant, o bé eixes amb algun familiar o algun conegut acompanyant de fester. I és com tu dius, que estem esperant tota la vida, com aquell que diu, a aquest moment. I la veritat que han hagut bastant altibaixos, no? Ha sigut complicat perquè de sobte tallen el que és la festa per la situació a meitat d'any, quan ja venia com el que considerem el bo de la festa, no? El gruixo de la festa. I sí que és cert que al principi un poc desmotivats, perquè no sabíem realment què podíem fer, què no es podia fer, estava doncs, com les circumstàncies, no? Que realment no sabia exactament què es podia i què no. Però, vulguis o no, com va passant el temps vas fent coses i nosaltres la il·lusió crec que no la perdem. Sí que hi ha algun moment que, com hem dit, altibaixos, però il·lusionats estarem i estarem, encara que aquest any siga com siga també, jo crec que la il·lusió els festers no la perden. I d'alguna manera, aquest conjunt de gent que sou, al llarg de tot l'any ha estat apinyant, no? I quanta gent sou? Sí, som 22 festers en la nostra festa, després tenim les festeres, els nostres acompanyants, i els festers ja ens coneguem des de bastant abans, des que som menuts, com som la mateixa quinta més menys, hi ha algun fester que sí que té un any més o un any menys, però com som amics des de ja ben menuts, la veritat que ja ens coneguem, i sobretot la novetat està un poc en conèixer a les nostres festeres, que ens llevem alguns anys, i a partir de l'entrada, que és el mes d'abans de començar la festa, que seria en agost, en aquest cas va ser l'agost del 2019, ja fem alguns actes com a l'entrada de la festa, i ahir ja és quan comencem en veritat a conèixer-nos un poc més. I després la setmana de danses és el ceni, no? És a dir, el cúmul ja de poder celebrar la festa, no? És a dir, cada dia un carrer, eixe passeig, no? Ataviats en la vostra brusa, en el garrot, pegant, colpejant a terra, moltes vegades, per què no dir-ho, es pinteu el monyo de colors, és a dir, mostreu la vostra joventut, la vostra alegria, no? D'esta manera, no? Sí, és com, si diguem, és com la carrera de fons, no? I la setmana d'anys con la meta i ja ens hem conegut els festers i les festeres durant l'any, en diferents actes que vam poder fer alguns altres de no, però sempre hem fet coses, les dues festes junts, i les danses al cap i a la fi són com el final de la nostra festa, que disfrutes amb molta emoció, perquè clar, s'acaba i és com que com l'acomiadament, no? Que ja no vas a tornar a ser fester. Malauradament no ho hem pogut dur a terme, esperem fer alguna cosa o no sé, sempre el passat any ja van fer alguns actes, sí que es van poder fer alguns actes que no incloïen tanta multitud de gent, i esperem aquest any fer alguna cosa també la setmana de danses dins del que es puga fer, anem molt al dia. Sí, perquè de moment no teniu ninguna previsió, sempre esperant un poc que la evolució que porta la festa. Clar, no? Tenim una xicoteta previsió del que possiblement es puga fer, però és que ja, com et dic, anem molt al dia. No podem dir de fer algun acte un dia en concret i després que no es puga realitzar. Per això, a poc a poc, conforme veiem que va evolucionant un poc l'estiu, doncs farem un poc les festes.
En tot aquest programa hem anat preguntant a cada festa què passa eixa setmana gran, en aquest cas la setmana de danses, quan comença el dilluns, siguen les 10 de la nit i sembla que el poble estigui callat, que no hi hagi gent al carrer, que no hi hagi banderes, serà tan absurd de tot que l'absurd serà normal, però perquè tenim que fer-lo normal, no per altra cosa. Sí, la veritat que és un poc desolador, no? Veure que no pots arribar a això, al que estàs treballant durant tant de temps per organitzar aquesta setmana. Però pense que és com tu dius, ho hem normalitzat d'una manera que no ens afecta tant. Sí que ens ha afectat, evidentment, però ha arribat un moment que aquestes coses, per les circumstàncies en les que estem, ens afecten d'una manera diferent. Pensem que, no sé, sí que crec que tindrem l'enyorança aquesta, no?, de pensar avui tindrem que estar fent o començant el primer pas a carrer, el primer blusó, el garrot, acompanyant les festeres, la festa, la gent al carrer, les banderetes, els garrots, tot. I pensar en això, la veritat que sí que és trist no poder dur a terme aquesta festa, però suposo que alguna cosa ens inventarem per poder adaptar-nos a la situació el màxim possible. Sí, perquè m'imagino que dins de les circumstàncies algun soparet, les mesures que calga, que cal animar-nos un poc, fer algun soparet, festeres i tal, i per lo menos traure un poc endavant la situació. Una pregunta, Ximo. Normalment, quan acabeu la festa, ixa relació es manté, o la quinta es perd, o com es veu això en un poble? La veritat que la festa, encara que s'acabi, perdurarà sempre. Sempre serem més festers, no? Sempre farem paelles de festers, o ens juntarem més festers, paelles de festers i festeres també. No, és una relació que jo crec que mai s'acaba, sinó que és quan comença un vincle d'amistat entre persones que abans no es coneixíem, i jo crec que perdura. És evident que molta gent, després de molts anys, encara perdura aquesta amistat i segueixen fent coses. I a més és que coincidim també, els festers seguim coincidint amb les festes que venen, perquè com som de la mateixa quinta, jo, per part dels festers, coincidirem també amb les altres festes de quan siguem més majors. Però en relació amb les festeres, pense que no s'acaba mai això. Sempre ens juntem i es segueixen juntant. Perfecte, Ximo Canet, i el representant que ha vingut avui a acompanyar-te, des 22-2, no han fet massa pleno, però bueno, vaja, que valeu per els 22, valeu per els 22. Donar-vos l'enhorabona, sobretot per aquesta il·lusió que manteniu, no?, per aquesta força que mostreu. Desitjar-vos que passeu el millor que pugueu aquests dies, que van a ser durs, però que d'alguna manera ens ha tocat, ja no en Sant Roc, ens ha tocat en totes les poblacions, en totes les festes, en tots els apartats, i per tant, n'hi ha que passar-ho. N'hi ha que passar-ho perquè, com bé diuen, a principi de la pandèmia això passarà, està costant molt que passi, però vaja, que segur que l'any que ve tindrem unes danses, gaudireu conforme pugueu, però al final n'hi haurà danses en Guadassuar. Això no es pot acabar mai. Gràcies. Pere, moltes gràcies a tu. Vinga. Guadassuar és un poble festiu. Agost està sempre ple de festa, però enguany, desgraciadament, no serà així. La pandèmia, per segon any consecutiu, va a fer que la població quedi en silenci. Però d'alguna manera anem a parlar amb el regidor de festes, el màxim responsable municipal, ell és Josep Martínez, i anem a desgranar quines coses es podran fer dins de les activitats festives de la població. Josep, benvingut al programa de Festes i Tradicions. Benvinguts a vosaltres per vindre fins al nostre poble a fer aquest programa.
Josep, un any complicat, però que ve darrere d'un altre any complicat, és a dir, l'any passat encara va ser més complicat. Conta'ns, primer, jo vull saber, la gent de Guadassuar, com batega, com ressona ixe segon any consecutiu sense poder eixir de festa. Babarrona i tot, escoltar-ho, la veritat, perquè la gent del poble es volca, vull dir, la gent del poble és la festa de Guadassuar, i el tema és que l'any passat ja vam viure un poc així a disgust, en tristesa, però la veritat que inundarem les xarxes socials de fotografies, vam poder fer alguns actes, que enguany intentarem que aquests actes també estiguen, obrim un poc més el ventall, que recuperem els concerts de la banda els dies que toca, alguns espectacles el dia del Crist o de la Misericòrdia, però bueno, totes penses de que ens deixen permetre un poc més, tinguem una programació preparada, però sempre que la situació sanitària se'ns permeta. Sempre hi ha un asterisc que fica quan l'autoritat sanitària ens deixa, perquè això evoluciona a poc malament, però hem de ser respectuosos, i el que sí que cal demanar-li a la població de Guadassuar, igual que a totes les poblacions, és que la responsabilitat és la màxima que tenim per a parar el virus, és a dir, les distàncies de seguretat i el fer cas a les indicacions que les administracions fan, és allò que ens pot fer parar això. Correcte, sobretot fer cas al que ens diuen les administracions competents en aquesta matèria, ens faran que pront tornen les festes, o el que puguem fer se faci amb la màxima seguretat, per això que la gent que participe aquest estiu, aquest mes d'agost, en els actes que hem preparat amb totes les mesures de seguretat, que les complisquen per a poder tindre dins del que cap unes festes adaptades a la situació, més alegres i més compartides possibles. D'allò que sí que podrà haver és concerts a l'aire lliure de la banda i algunes altres qüestions. Jo m'agradaria que ho contares tu. Correcte, els concerts de la banda l'any passat es van també reubicar, però enguany es recuperen en el dia de la Vespre del Crist i el dia de Sant Roc. A més, el 6 i el 7, el dia del Crist i la Misericòrdia, tindrem els espectacles habituals per la nit, les revetles també en exterior, amb distància, i la gent del poble també estarà convidada, igual que la cavalcada de l'Alfàbega reinventada amb punts estàtics de ball a certes franges horàries per a que tota la gent pugui acudir amb distància de seguretat. I això ens permetrà alguns actes més que anirem anunciant a poc, perquè sí que estem esperant que les autoritats sanitàries ens permeten realitzar-los. Els anunciarem per tots els canals possibles per a que la gent del poble s'assabenti. L'ADN de Guadassuar diu que la última setmana d'agost a ballar les danses al carrer Major, però tampoc hi haurà danses. Tampoc hi haurà danses, la veritat que és una tristesa haver anunciat la suspensió de les danses, perquè és la setmana pràcticament més important per a la població de Guadassuar, i aquesta setmana la tornem a viure en tristor, hem preparat algunes activitats significatives, no participatives de molta gent, perquè la veritat que la festa de les danses es caracteritza per la gran quantitat de gent que participa, és una festa oberta en la que ja sigui el veïnat de Guadassuar o les poblacions veïnes participen en aquesta festa tan important declarada bé d'interès cultural. Una festa de danses que la gent aprofita per obrir les portes de sa casa, per convidar a veïns d'altres localitats, per seure's en les cadiretes en el carrer, però per una cosa molt important, que també porta 2 anys que no està fent-se, ixa preparació exhaustiva dels trajes, ixa gran llavor que fan moltíssima gent de la població, en uns trajes que són una barbaritat, ja vos ho dic jo, i que tampoc s'hauran quedat ahir un poc parats, no? Pues sí, qui millor ho comentarà seran les festes de l'Assumpció, que també estan en este programa, comentaran com ha sigut la paralització d'això, perquè l'anfitrió és el poble de Guadassuar, però ells també tenen una part important en aquestes danses, perquè són les festeres en les que lluixen uns trajes, la veritat que tenen molt de treball, la veritat que són dignes d'admirar, ja sigui pel veïnat d'ací, i sobretot per la gent de fora que ve convidada per el veïnat dels carrers, que obrin les portes, o no els carrers de dansat, de tot el poble, que obri els carrers, trauen meló d'Alger, la coca de llanda, el granissat de Llima, i tots són benvinguts aquesta setmana al nostre poble. I una cosa que a mi m'agrada molt quan vinc a Guadassuar en danses,
és allò de les banderetes de la festa, és a dir, el colorit que té Guadassuar de nit en una setmana de danses, això és fantàstic. Correcte, Guadassuar se transforma, té llum, color, imaginació, les nits de danses, és tot un tub de banderetes pràcticament de principi a fi de carrer que t'envolta i te fa sentir-te uno més en aquesta part dels elements que té este ritual de les danses. Per tant, no n'hi haurà eixa música que passarà per els diferents carrers, que cada setmana, o sigui, cada dia de la setmana desfila per un carrer. Hi haurà eixa tristor acumulada al llarg de 2 anys, però al final el que hem de fer és recomposar la situació i tirar endavant. Josep, enhorabona per portar una programació paral·lela i d'alguna manera encoratjar-vos a la població de Guadassuar a que de la manera que pugueu continueu pensant en festa. Correcte, així és, i benvinguts siguen tots, ja siga ara en les mesures que siguen com en un futur, perquè Guadassuar és festa. Gràcies, Josep. A vosaltres. I ara és el torn de la primera autoritat municipal. Ell és Boro Montañana, alcalde de Guadassuar, un alcalde que patirà eixe mes d'agost festiu, que per segon any consecutiu no podrà gaudir. Boro, gràcies per estar ací i anem a xerrar de totes aquestes cosetes que, per desgràcia, ens ha tocat viure en sort. Moltes gràcies per convidar-nos, primer que res, des de Ribera Televisió. I com tu dius, bueno, és una època que es recordarà per molt de temps i que ens ha tocat viure, i a alguns ens toca des de càrrecs de responsabilitat, que és una altra manera de patir-les. Evidentment, quan se planteja un agost festiu, no? en tants festers, en tantes colles i en una pandèmia, evidentment el primer que cal és sentar la pedra fonamental de la responsabilitat en cada un i a partir d'ahí poder veure el que se podrà anar fent, no? Efectivament. Primer que res, n'hi ha uns decrets, unes normatives que la Generalitat ha posat, a més de les que han tingut durant tota la pandèmia per part de l'Estat, ara han deixat un poc més lliure, són les autonomies les que han dit el que fer, i contra això no n'hi ha res més. Jo diria que la immensa majoria d'aquesta normativa és acceptar, perquè està clar que quan, i perquè també Guadassuar ho ha patit de manera molt forta, quan s'han posat aquestes mesures per davant, la situació sempre ha millorat. Aquest últim tram és inesperat, encara que ja s'havia decidit que no n'hi hauria festes abans d'aquesta cinquena ona que ens està afectant i que està, per desgràcia, afectant més a la gent jove. Però era una de les coses que teníem que preparar i, per desgràcia, ara, si teníem alguna esperança de que es poguera lleugerir, hem vist que no, que hem de ser ferms i creguem que és l'últim pas, perquè s'està vacunant ja molta gent i podrem treure-ho endavant, però és aquest últim pas, n'hi ha que pegar-lo. Evidentment, Guadassuar és un poble que la festa la viu tant de manera festiva com d'alguna manera religiosa. I la part religiosa tan important és com la lúdica, cada un agafa la que vol, i des de l'Ajuntament s'ha ficat en contacte amb el rector de la parròquia, amb Juan, per a d'alguna manera veure possibilitats, s'han estat estudiant, però delegació de govern és qui té la pedra, la que mana i la que diu el que es pot fer o no. Des del primer moment, la inquietud del senyor rector, de Juan, conforme estàs dient, hem estat sempre en contacte els dos per veure què es podia fer, què no es podia fer, també amb el regidor de festes, veure les possibilitats, festers i festeres, sobretot per les danses que havíeu comentat abans, festers de Sant Roc i de l'Assumpció, sempre havien tingut l'esperança de que en un determinat moment se poguera obrir un poquet més i se termini del 31 d'agost com a
que fins era data tope perquè no es podrien fer ni processons, ni danses, ni ninguna altra activitat, solament les reglades, les actuacions en què la gent estiguera degudament separada. Però en això no estem fent més que el que ens han indicat des de l'autonomia, des de presidència, també des de sanitat, perquè no crec que hagi estat deslligat sanitat i presidència en aquest aspecte, i en tot moment sempre d'acord amb el senyor rector. Hem copsat la situació per veure si n'hi hauria alguna manera de poder fer, i la resposta ha sigut taxativa. No poden haver processons perquè n'hi hauria una acumulació de gent massa perillosa, perquè és molt difícil, encara que sigui a l'aire lliure, que la gent no s'amuntoni. I això era la màxima que s'havia d'aplicar. I bueno, 2 anys consecutius en les festes amagades en el calaix. Mm-hmm. Dos anys consecutius en les festes reprimint l'alegria, la il·lusió. I això és dur per a una població que té en l'ADN les danses, que té en l'ADN els seus festers, les quintes, és dur, no? És molt dur, i més heu vist passar per ací festes del Crist, de la Misericòrdia, festes de Sant Roc i festes de l'Assumpció. Són els que porten tot l'any preparant les festes, ja començaren l'any passat. Va ser una decepció molt gran no poder-les fer l'any passat. Vam prendre la decisió de que, com estan en una edat que madura però no que determine que no puguem allargar. Van quedar en tots que ho allargaríem un any, a excepció de les festes del Crist, que són l'any de la jubilació, tots els altres podien allargar-ho. També van quedar que ho prorrogaríem perquè la poguérem fer un any. Per desgràcia, les circumstàncies de la pandèmia no ho permeten. I no sé si reprimir seria la paraula, perquè té connotacions negatives. És una manera de maduració. En això hem madurat tots, perquè hem de tindre en compte que són situacions que són superiors a nosaltres. Les persones fan, però la natura pot més, i això ho hem de tindre en compte, i en aquest aspecte hem de madurar, i ens hem de fer a totes les circumstàncies, i aquesta és una d'elles, i treure la part positiva. Es pot viure sense festes? Clar que sí. Quan les puguem fer, serà com si fos l'any passat. Cap de problema de temps. I bueno, tu t'imagines un Guadassuar ja sense Covid, un Guadassuar ja en plena activitat festiva, un Guadassuar que per aquestes fetges ja estaria bullint, sopars, els bars, els carrers, preparant els tratges. Tu t'ho imagines ja? Bueno, mira, si m'ho imagino, i no sol parlar de mi en concret, però tinc un net que acaba de fer 2 anys i ja sap ballar les danses, i no ha pogut eixir al carrer a ballar-les. Només nàixer ja el van disfressar, i va ser damunt en el meu carrer. Per desgràcia no ha pogut ballar-les, però és que ja les sap, només en la tonadeta de les danses i els braços i la cama i es posa a ballar. Com no hem d'imaginar-nos quin dia serà això? Tinc unes ganes loques de veure el meu net que poder ballar les danses, perquè sé que ho porta també en els gens, igual que ho portem tota la gent de Guadassuar. Això és el que ens il·lusiona també, que ho puguem fer. Quan més pront, millor. I jo, per acabar aquesta entrevista, vull aprofitar l'ocasió perquè te dirigis al poble de Guadassuar, perquè de vegades pensem que el no celebrar la festa no n'hi ha perill de contagis, és a dir, perquè tornes a insistir en el tema de la responsabilitat, perquè tornes a insistir en els temes de les mesures de seguretat. Evidentment, n'hi ha una qüestió important. La gent major ja té les pautes de vacunació, mm-hmm. però tenim el perill ara en la gent jove, i ahí és on hem d'incidir. I així que la gent jove n'hi ha que tindre molt en compte, n'hi ha que demanar insistentment a les autoritats que siguin ara ells els que avancem ahí, però parla-li al poble. D'acord. Jo a la gent més jove li diria que tal vegada s'ha propagat una falsa manera de veure la malaltia per als joves, com si foren immunes.
No són immunes, són capaços de transmetre, encara que no patisquen la malaltia en la mateixa fortor que les persones majors. Guadassuar va passar un gener molt, molt fotut, van morir moltes persones de Covid, una cosa extraordinària, però ara ningú som immunes i encara els vacunats, jo ja estic vacunat en les dues vacunes, poden ser transmissors encara que no patim la malaltia. Hem de ser molt responsables i encara que se pugui anar de festa, se pugui anar als bars, no hem de donar solta a totes les ganes que tenim. Hem de ser últimament responsables de que sí que van nosaltres, per a totes les edats. Hem d'avançar en la vacunació, estem pràcticament en el 50% de persones ja en la pauta completa, i els joves és un tram d'edat que s'havia deixat un poc de banda perquè no eren els que més risc corrien, però ara que els toca d'ells hem de córrer molt més perquè estiguin vacunats, perquè s'ha demostrat que n'hi ha... Vull fer un poquiu de por, sols un poc de por. N'hi ha gent que té problemes per diabetis, n'hi ha gent que té problemes respiratoris o cardiopaties, que encara que siguin joves, o obesitat, que pensen que no va en ells. I n'hi ha gent que, per desgràcia, en aquests contagis ho descobrirà i no serà per bé. Hem de tindre molt en compte això. Cada un que complisca la seva part, caracetes, distàncies, no aglomeració, no intercanviar goig de beguda, mantindre eixa separació, no fumar... Jo crec que si això s'exercís, la responsabilitat que vam exercir en el mes de gener, que vam abaixar, tot el País Valencià es va abaixar perquè es va complir bé, ara és l'hora de tornar a fer. Sinó que jo pregue encaridament a tota la gent, sobretot a la més jove, que ja s'ha començat a vacunar però encara no ho està, que queda molt poquet, queda molt poquet. En poc de temps podem estar vacunats tots i podrem gaudir de les festes com cal. Un esforç últim perquè així no siga aquesta cinquena ona que siga l'última. Moro Montañana, alcalde de Guadassuar, una vegada més, moltes gràcies per la teua paraula, no?, de cara a encoratjar a la gent del poble. Donar-te, bueno, pues la enhorabona, no?, per estar ahí al front en moments tan difícils, perquè no és gens fàcil ser alcalde ara, és a dir, no és gens fàcil ser alcalde, és a dir... No és gens fàcil quasi mai, però en aquestes circumstàncies... En aquestes circumstàncies menys. Però, com bé has dit tu abans, ara no és temps de festa, és temps de pandèmia. La festa ja vindrà i les danses les tornarem a ballar i així estarem per a gravar-les. I moltes gràcies a vosaltres, que ho agrairem i que la gent del poble ho gaudisca, igual que tota la gent de la Ribera que ens ve a veure. Gràcies. Si no siga, si no siga. I això ha estat tot pel que fa al programa d'avui. Hem estat a Guadassuar, hem estat amb els seus festers i festeres, hem estat amb les seues autoritats i hem estat vivint de primera mà com un poble no podrà fer les festes al 100%.